aquel de allí es 3 de 4 de 9 del 17 y 18 también, ¿vale? Que son de color azul. Entonces, esas de color azul están cambiadas del año 21, de la candela 21, del 2021. A l'any que Clar. vaig arribar. Y cuando las veas del otro color, una guía. Okay? Sí. Clar, quan fas a l'assaig no tens temps per mirar. Sí. Okay. Los hay que todavía vienen a la colla, de esos que suben ahí. I perquè hi ha molta competència amb la colla vella. Sí, mira, con la colla vieja al poble, ¿vale? I llavors les colles, abans, els castellers cobraven. Per això el cap de colla té molt de poder, perquè gestionava els sentiments. I el cap de colla li... I sempre hi ha hagut com aquesta dualitat de dues colles i tal. ¿Vale? La vella se creu Netanyahu, l'amo del territori. També volem fer castells i nosaltres també volem fer coses. I clar, com que ells portaven molt de temps sols, tenien molt de... Per la festa sí, fem la diada del pati. La colla fa la diada del pati. Comencem la temporada pràcticament el dia de la diada. Es fa els primers castells per la candela del 71 al pati, sí, perquè l'altra colla no ho volia. Colla vella. Vale? Sí? Vale? La colla vella li diu a l'alcalde: si aquests actuen també a la plaça del Blat, nosaltres no vindrem.